Els Jocs Florals com un espai de creativitat, penso que jo en tinc molt bon record de la meva infantesa. Era un moment on t'enfrontaves a la llengua i a la literatura des d'una vessant més creativa. I això sempre és d'agrair, no? Perquè tenir una mirada creativa, tenir una mirada que vagi més enllà de les qüestions potser més literals o més teòriques, penso que en el fons ens enriqueix a tots. El dia de la trobada dels Jocs Florals sempre és un moment preciós, ple de literatura, d'obres escrites per nens, per nenes, per joves. I ara que tinc tota la casa plena de paraules, ara que tot rima, ara que ja hi sou tots, ara ja no puc dir res més.